Honor, també, per col·laborar amb una entitat com vosaltres i el que significa la Fundació a Girona, i vam intentar dissenyar i buscar la manera de transmetre els valors de la Fundació a dins l'esperit d'una joia dissenyada íntegrament en el vostre taller i que està remarcant el valor d'una joia clàssica i que pot perdurar, com ha comentat la Pepita, durant al llarg del temps, i són joies realment que estan fetes amb pedres precioses de diferents colors, com el quars, l'ònix i l'àgata. Està tota trenada en fil de plata artesanalment i el seu motiu principal, que és la rosa, que és el que ha vingut dient tota l'estona la Pepita, el tema de la rosa de la Fundació, que ha sigut també durant tot aquest temps la vostra imatge com corporativa dins de les col·leccions que hem anat fent. Un treball conjunt, sota una gran experiència poder treballar amb la Fundació. I també que la gent sàpiga que és una joia, que no és un complement, saps? A vegades